Vam arribar a un port on ens van fer baixar dels vaixells i on ens esperaven centenars de policies molt agressius, molt violents, que van cometre diferents actes de violència contra totes nosaltres, ficar-nos hores de genolls al terra, el cap contra el terra, cridant-nos, insultant-nos, humiliant-nos, arrencant prendes de roba de la gent, collarets, llançant-los al terra. Bueno, molts actes, diguem-ne, d'arbitrarietat i de violència contra centenars de persones pacífiques. Hem passat una experiència molt dura de detenció il·legal, de segrest, considerem, en plenes aigües internacionals. Hem estat tancats en una presó que diuen d'alta seguretat on no hi havia cap estat de dret, no s'ha respectat cap dels nostres drets, hi ha hagut maltracte, hi ha hagut tracte denigrant, però sabem que això no és res comparat amb el que pateix el poble palestí cada dia i amb el que està passant a Gaza. I aquest és el missatge més important, que l'important no som nosaltres, l'important és la causa de la humanitat, que avui és la causa palestina, l'important és aturar el genocidi, l'important és obrir corredors humanitaris i, per tant, l'acció continua. L'acció continua perquè, a més, tenim companys i companyes que encara no han tornat, companys i companyes que encara estan en aquella presó horrible,